Una bona increment de l'activitat policial, una bona increment de la coordinació entre cossos policials. Hi ha una col·laboració també amb la Secretaria de la Fiscalia i on potser falla el mecanisme és la necessitat de tenir més instruments. Més o dit amb totes aquestes mateixes paraules, la fiscal. Eh? La fiscal provincial ha certificat, i em sembla que ja bastant als que estem bastant d'acord amb el sistema d'aquí present, el que el resultat de la modificació del Codi Penal per paralitzar més la multa de no ha donat els resultats esperables. I, per tant, aquestes són les reclamacions que ha expressat avui la fiscal i que de ben segur compartim tots els operadors que han participat en la Junta de Seguretat. I també la necessitat de reforçar jutjats, la fiscal també ha demanat, una cosa que a vegades demanem més jutjats i més celeritat amb els procediments judicials, la fiscal també ha demanat més dotació de la pròpia, del propi cos de la, de la fiscalia. I pel que fa referència a la judicatura, algunes de les dades que ens han presentat doncs són preocupants, per exemple, amb el tema que en diem la justícia ràpida. Avui s'ha assenyalat que els judicis ordinaris a vegades són més ràpids que els que s'haurien de tramitar per la via ràpida Efectivament, ja ho hem dit, és a dir, jo crec que aquí hi ha una bona activitat policial i a vegades ens falten instruments des del punt de vista legal. I aquest és un dels temes que més hem traslladat a les autoritats corresponents, pel que fa a referència a temes de planta, ho hem parlat amb el Departament de Justícia i amb el Ministeri de Justícia, pel que fa a referència a canvis legislatius, també en el Ministeri de Justícia i per descomptat també interpolarem els grups parlamentaris en el Congrés dels Diputats perquè promoguin també aquest tipus de de modificacions, el de de, la, de, la, de les intervencions que han hagut, sobretot, aquí hem sigut precisament els representants de la judicatura la Fiscalia els que han sigut més persistents en aquesta demanda d'instruments. De, I s'ha fet molta referència a la necessitat de, primer, abordar d'una manera més rotunda el tema del tractament dels multireincidents, i s'ha donat algunes xifres bastant espectaculars